Bon vespre. Aquí som, això i allò, amb el grup Güell, que sempre mos du en els seus millors amics perquè els col·laboradors de totes les iniciatives de lo que és el grup Güell són més que col·laboradors, no són clients, són amics, perquè sempre s'involucren amb totes les iniciatives fantàstiques, siguin per gent gran, gent jove, per tothom. I avui mos du en Xisco Bouçà, el seu preci, un convidat molt especial amb una marca, la número 1 mundial, ni més ni manco. Però bé, Xisco Bouçà, molt bon vespre. Molt bon vespre. Com estàs, estimat? Un poc millor que la setmana passada, el constipat. I de, bueno, sí. Avui ja m'han vacunat quantes s'arrabi. Digo, quantes... T'han vacunat 2 vegades, m'imagino. Sí. Què tal, què me contes? Mos dus un molt bon amic. Bé, hombre, tu, que avui és un dels col·laboradors més antics de Gruell. Coca-Cola, que col·labora en tot, ja estem xerrant perquè encara vol col·laborar més, ja en tinc un altre que em dona més feina. Últimament tinc gent que em dona feina. Això està bé. Ara estem xerrant amb en Biel, que se vol implicar més en nosaltres, perquè vol que fem coses socials, fem coses això, i Coca-Cola també se vol implicar. I Biel, te toca. Biel Mulet, què tal? Molt bon vespre, benvingut a Canal 4 Televisió. El que t'he comentat tant és micròfon tancat, ja saps que és a casa teva. Moltíssimes gràcies, un plaer estar amb vosaltres avui vespre. Feia estona que venia a les vostres instal·lacions i la veritat és que és un gust, a més fer-ho de la mà d'en Xisco i el grup Güell, que és una iniciativa meravellosa. És una iniciativa meravellosa, com tu bé saps, Biel, però així com hi ha marques locals que estan darrere recolzant i tal, una marca com la vostra, com Coca-Cola, és tan important per aquestes iniciatives? Bueno, és que Coca-Cola pensam que això és com han de fer les coses, no? En el final, Coca-Cola és vera que és una marca molt gran, molt global, però en el final qui composam Coca-Cola aquí a les illes, i a Mallorca, a Menorca i Eivissa, són gent d'aquí, són gent que els nostres padrins eren d'aquí, els nostres pares eren d'aquí, els nostres fills són d'aquí, i entenem perfectament la idiosincràsia d'aquí, entenem la cultura, entenem les tradicions i volem contribuir a que se mantenguin i que cresquin i que tinguin una bona salut. I, Biel, com va començar la vostra col·laboració? Vosaltres dos mos podeu comentar com va començar, diguem, aquesta aliança? Mira, jo duc ja molt d'anys a Coca-Cola, duc més de 35 anys. Què dius? Sí, són molt d'anys. I quan jo vaig entrar, ja el meu antecessor ja col·laborava amb el grup Güell. Jo record les èpoques de parlar amb en Xisco, amb en Tolo. Jo crec que, no sé si estem des del primer dia, però possiblement des de molt inicis d'aquest grup. Jo crec que m'apareix que va ser perquè el Güell ha tingut un parell d'etapes, l'etapa principal i l'etapa quan ja arranques, quan la nostra, el CIP, i ja crec que vosaltres vos vau posar en marxa i també crec que era de font sorda. I des del principi són els que no ens han deixat mai, dir Coca-Cola, Eroski, ara, i Font Sorda són els fieles amics del grup Güell i sempre han colat amb nosaltres. I és veritat que tant tu com l'altre, qualsevol cosa que demanam, mos diuen que sí. I això és molt important, perquè el grup Güell és tenir unes empreses, no són empreses, jo dic que som ja família, som amics, som família, que te col·laboren, que pot comptar amb ells, pot fer moltes coses, perquè ara mateix fem la trobada de gent gran a Lluc. Pues cobram un preu simbòlic. Per què? Perquè Coca-Cola mos dona la beguda, Font Sorda mos dona la beguda, Cafè Rico mos dona el cafè, i amb això baratem les coses. Ara farem, el principal que hem de fer ara és la torrada de voluntaris. Ja avui he deixat amb Antònia, ja tinc el pedido preparat perquè Coca-Cola mos donarà aquesta beguda perquè els nostres voluntaris i també la gent del veïnat que vulguin participar el tenen. I això és molt fort. Això és molt fort perquè donen molt de força per fer altres activitats. Tenint empreses com Coca-Cola, això ens dona molt de força. M'imagino que l'Antònia és una professional de Coca-Cola, no? Sí, companyera. Aquí li fas el pedido, no? Sí. En Xisco ja directament criden Antònia, com si fos que seva. Sí, és que ho ha dit d'una manera tan familiar que jo dic... Però això està molt bé que sigui així, perquè a més, en aquest cas, les iniciatives que fan ells són iniciatives que tenen un calat social, total, que tenen un arraigo,
que fan participar la gent, fan comunitat. Llavors, hi ha per jo un factor fonamental que a més són transgeneracionals, és a dir, hi ha joves, hi ha gent major, tots a la vegada fent alguna cosa, i això, bueno, són valors que poques iniciatives tenen, i per tant, nosaltres, en aquest sentit, un plaer, Xisco, ajudar-vos a refrescar-vos amb una Coca-Cola. I nosaltres, com diuen, són 100 cavalls de força. Sí, amb això tens raó, Biel, perquè ja fa 2 anys, i enguany és el tercer, que ens participen famílies en són nens petits. I me'n record que fa 2 anys, sí, 2 anys deu fer, que me telefonen, diu, Xisco, ve aquí un matrimoni en són nens que han de pagar. I qui té 12 anys, no. Si tenen menys de 3 anys, no paguen. Què fem? Donem el número de dorsal de son pare o de sa mare. I però li donen tot l'equipatge complet. Però també tenen Tot igual, com si fos una marsalla. Perquè també han de fomentar la joventut. Venen gent de 80 anys. Sí, sí. Hi ha un d'Amor que cada any ve. A més, en la bandera d'Amor. Ara, Amor, si ho diré, no vol dir que jo vull que Amor. Alerta, que allò és delicat, eh? Allò és delicat. Allà és com si dius pomada o gineta, depèn d'allà on vagis, no? Que això, el Güell dona molt de força a tenir institucions, com tu saps, que ens apoyen, i empreses. Això ens dona molt de força. I el que sempre dèiem, tenir l'equip de gent que fa feina amb nosaltres, els nostres voluntaris, la nostra direcció, i això han fet una família. I això és l'important, perquè com diu en Biel, jo ja he telefonat directament a Antònia. Antònia, que avui matí, a les 8, li he enviat un WhatsApp, i Antònia, dia 15 de novembre fent la torrada. Ho pots creure que a les 8 del matí li ha enviat un WhatsApp? No, l'he enviat a les 4. I era tard, me sents, Biel? No, avui he aixecat a les 4:15. Ja he enviat correu, sí. És quan dic, molesta i pot fer escrits. El funcionari diu, Xisco, a les 6 del matí ha rebut un correu teu. Dic, això diu que no em molesta ningú i puc fer feina tranquil. I és veritat que el Güell ens dona molt de vida perquè veiem que la gent també està contenta amb nosaltres. I això és el mateix preu. Ara mateix, si tot va bé, dilluns, així com van entregar en els nens ingressats a Son Espases, n'hem entregat també 50 equipatges complets de la marxa a les persones que tenen síndrome de Down a Marratxí. I això són coses, com me deia en Pedro, el meu vicepresident, això no se paguen 2 veces. No se paguen 2 veces. És meravellós. Veure aquella gent, com serà abans de Biel, aquella cara que te fa aquella persona que li dona allò, això és agradable, això és molt guapo. Quan, per exemple, Coca-Cola participa, sigui merchandising o sigui tal, el detall de veure aquella persona, ho hem xerrat moltes vegades, Xisco, que són agraïts de bon de veres. Sí. A vegades fa més contenta gent amb un bolígrafo, jo m'ho regalo acá. Jo l'altre dia fèiem el sopar de voluntaris i em va dir, què vol? Dic, m'estimés quantitat que qualitat, perquè això fem més content més gent. I això fem família. Biel, com s'impliquen els treballadors de Coca-Cola quan vos fiqueu dins una iniciativa així, un esdeveniment tan emblemàtic, no? Doncs mira, la veritat que tenim un equip de voluntaris també dins Coca-Cola. Dins Coca-Cola fomentam l'aspecte de voluntariat, de fet se premia aquesta part, no? I la veritat que amb els anys s'ha aconseguit construir una identitat, una pertinença a un equip de persones en les que anàvem fent petites coses, normalment socials, col·laboracions socials, culturals. Per exemple, a Nadal anàvem a llocs allà on tenen gent d'acollida i els brindam, els donem el dinar, etc. Tenim un equip fantàstic i la gent ho viu d'una forma especial. Per un fet que és el que deia en Xisco, perquè al final això no se paga en 2 veces. Al final inverteixes un petit espai del teu temps, de la teva energia, de la teva alegria, per gent que potser ho té un poc distint, i si els pots ajudar és magnífic. En aquest sentit, l'equip de Coca-Cola els dèiem ambaixadors, són ambaixadors. La veritat que estic molt orgullós d'ells. Sí. La veritat és que quan fas qualsevol persona i vol que t'agraeix, jo me'n record la primera trobada de gent gran a Lluc, després de la pandèmia, aquella gent te menjava besos. És a dir, veure aquella cara alegre
L'agraïment que ets Evidentment, sincer. si gent sortir que seu pot xerrar amb un altre, perquè el problema que tenim avui en dia és que no tenen temps de xerrar. És a dir, ja no xerran ni amb els mòbils, enviam whatsapps, És terrible. m'entens? I la gent necessita xerrar. I això és important, poder xerrar. Per què triomfa la marxa nostra? Perquè és una cosa participativa. Ara mateix, per desgràcia, hem hagut de suspendre per molt de mal temps la pujada del castell, que anàvem a fer una festa social on volíem que entrassin també gent amb problemes de mobilitat, amb problemes físics, per fer més social i podem fer un arròs pobler. Tenim una gran col·laboració amb l'Ajuntament de Palma i el Consell de Mallorca, i per desgràcia no pot fer. Supos que ho farem al març, i aquestes coses socials, com has dit, Biel, t'omplen. Clar. Sense dubte. Jo arribava un directiu que va dir, i l'any passat, perquè va ser un dels col·laboradors meu, diu, Xisco, tu què ganes cada mes? Dic jo, res. Jo no tens paga? Dic, no, si cobrar no ho faria. Ho fas perquè t'agrada. Estic d'acord. I no mires l'instant, això. Perquè realment el Gorgüell, l'activitat que fem, te paga. Amb aquestes coses socials, coneixes gent, xerres amb gent, i vol també Se fa gent empreses com Coca-Cola, que ens col·laboren nosaltres, i això t'omple. Quina importància té la sostenibilitat per una marca com Coca-Cola en els esdeveniments que vos fiqueu? Una magnífica pregunta. La sostenibilitat per nosaltres forma part del l'eix central de la nostra empresa. És a dir, qualsevol acció que s'ha du a terme des de Coca-Cola, ja sigui a nivell d'inversió, tant de fàbriques com d'estructures, com de transports, com inclús la comercialització, té en compte un eix fonamental que és el medi ambient i la sostenibilitat. No? Nosaltres entenem la sostenibilitat com algo més enllà del medi ambient, també té que veure en el foment de l'empleo, en donar eines a les persones perquè puguin fer feina. I ja que m'ho demanes, en aquest sentit, te diré que, per exemple, duim a tenir diverses iniciatives realment interessants. No? Per exemple, hi ha un programa d'empoderament de la dona, en les que hem format a més de 400 dones que tenien un projecte de PIME, en les quals tenien possiblement una magnífica idea, però potser no tenien les eines o els coneixements per poder-la dur a terme i desenvolupar-lo correctament, i els hem donat un programa de mentoring, no? Perquè puguin fer una realitat aquest projecte que normalment tenen. No? També en joves, han participat en més de 150 joves de les nostres illes, perquè amb un programa per escut també d'empoderament de projectes juvenils. No? I a nivell mediambiental, per exemple, duim a terme un projecte del qual me sento especialment orgullós, perquè l'embrió inicial va sorgir des de Mallorca, des de les nostres illes, també des de Menorca i Eivissa, que se diu Mares Circulares, que trata, en el final, de fomentar entre els més joves una idea de medi ambient, de desenvolupament mediambiental, una formació respecte al medi ambient. Han format a més de 12.000 joves de les nostres illes respecte a la importància de fer bé les coses en els nostres orígens, a les nostres cases, no? Perquè en el final els fems acabi en el lloc que li correspon i no a la mà, que de la mà en sabem nosaltres a moltes les illes, no? I en aquest sentit hem fet neteja més de 156 zones de litoral de les nostres illes i hem recollit 25 tones de fems, no? Que no li tocava allà. Els fems no li toca estar a les nostres plaies, a les nostres costes, li toca estar en el seu lloc. No? Per tant, fonamental la participació ciutadana i formar a la gent perquè entenguin que un primer pas inicial en origen, a les nostres cases, en els nostres llocs de feina, fa que en el final tinguem un bon comportament. Que tinguem un principi ja de... Correcte. Pues mira, nosaltres la primera medida que vam fer quan vaig estar present, el 2019, va ser llevar tots els plàstics. Mira. Va tenir reunió amb la presidenta en aquell moment, de Xisca Mengol, Francisca Manuel, li van dir, volien llevar això, va dir, no tindràs problemes, em van donar les botelles d'alumini, antes feien un camió de basura i ara no feien ni dels sacs. Fixa't. Hi ha tot el plàstic, fins enguany han donat croissants a Selva, perquè Selva és pues, tot més... Quan comença a pujar. Hi ha de limitar fora cap paper ni cap res. Els voluntaris enguany donaven a la gent i això molt hem fet amb el Ricardo van xerrar per fer alguna cosa d'això, d'ecologisme amb altres. Hi ha unes iniciatives que volen fer en joventut i per tot una cosa que poden col·laborar mútuament Coca-Cola i nosaltres per això de joventut, de la gent que li han deixat un futur
millor que el nostre. Mira, m'encanta la idea, perquè a més per jo hi ha una frase fonamental que m'agrada dir-la, no? Tots formem part de la solució. No? En petits gestes, en petites iniciatives com la que parlaves ara, en petit... És fantàstic quan un fill li diu a un pare, escolta, papa, no, has de tirar això en el lloc correcte, perquè això fa que tu agafis realment una consciència, no? Respecte a lo important de deixar-los un planeta millor que el que han trobat en el futur, no? Per tant, totes aquestes iniciatives són fonamentals i benvingudes, Xisco, enhorabona. Sí, no, el que hem de fer, perquè a Mallorca hi havia 4, ja són 400.000. Jo som del Molià i naixem al Molià i ens coneixem tots i ara no ens coneixem ningú. Antes podies aparcar els cotxes, primer no hi havia cotxes aquell temps, ja no pots aparcar per lloc. Per tant, hem de fer alguna cosa perquè la cosa no s'embruti. I jo sempre dic, la vida se compon de petits detalls que t'alegren o te l'amarguen. Si començam bé des principi, que veurem bé. Si començam malament des principi, no veiem que veurem malament. I són petites coses. En vez de pagar aquest paper aquí, ho poses aquí i ja està. I a vegades acostuma a fer una cosa altra. Has estat en bon mallorquí, no? Sí. Entens? Jo crec que és... Quan t'acostumes a fer una cosa, ja ho fas per iniciativa, no penses. És així. Però jo no volia acabar l'entrevista, potser no s'ho espera en Biel, si mos compta, perquè tu saps que estem ficats en el món de l'espectacle, de ràdio, de televisió, de música. I m'han dit que qualcú que està a la Coca-Cola té una part artística, també. Sí, el conec. Està aquí assegut en l'altre? Sí, la veritat és que... Bueno, mira, al final tinc aquesta part creativa, fins ara l'havia desenvolupada a Coca-Cola, vull dir, i la segueix fent a Coca-Cola, però sí que des de fa 20 anys me dedico a l'art contemporani, també faig música, faig cançons, i a més he publicat un llibre l'any passat, vull dir que estic molt actiu. Com en Xisco, faig molta feina. Jo fa molts anys, un bon amic meu, que és Joan Artigues, que era abogat d'Ajuntament, em diu, Xisco, 2 anys antes de jubilar-te t'has de preparar. Perquè nosaltres som joves. Jo a la meva edat, un home de 50-60 anys era... Era vell, fa anys era... Mira, l'altre dia vaig veure, jo m'agrada molt veure reportatges, fotos de l'any 28, i veure dones que deia, conyo, dones que tenien 30 anys, i avui vols senyores de 70 anys que... Se cuiden, estan magnífiques. Se cuiden. Divendres passat hi havia 3 senyors aquí i n'hi havia... Sí, hi havia na Marga Pocoví, na Marisa Rojas i na Espesurada, que són les divas que canten amb veu de dona. M'entens? I no sé què tenien, no tenien 15 anys, bé, 15 anys sí que tenien, i eren senyors de bon veure. Són joves nosaltres ara. I quan ets jove ha de fer alguna cosa, perquè jo em suposo quan estigui que nostre més de 2 hores me puc passar per allà. Ja ho és sòtil, no és així? Jo ara necessito sortir 24 hores, després de 24 hores. Més de 24 hores no, perquè ja em puc per les parets. A desconnectar. I te sent viu. El pitjor que pot fer una persona major és que quedar-se seva. Està clar. Sedentarisme i aquestes coses. Xisco, deixem aquí l'entrevista, però jo li lanzo un nórdago en en Biel, però no com a Coca-Cola, que mos encanta. Tu saps que jo som molt de Cero, m'entens? De la Coca-Cola de Cero. Jo m'agrada ser normal. T'agrada ser normal, perquè a tu t'agrada el sucre i tal, molt bé. Mos agradaria un dia convidar-te a tu perquè mos contis aquí d'aquesta part artística. Fantàstic, serà un plaer. Sigui un altre programa o sigui Ràdio Murta. Serà un plaer, clar que sí. T'apareix? I de Biel Mulet, moltíssimes gràcies. Jo no ho sabia, això, idò. Moltíssimes gràcies. Ha estat una sorpresa per tu. Alerta que te dirà que vagis... Ara t'acollirà, perquè quan aquí entra en Xisco no se tu de res. Ara dirà, idò, en Biel, independentment de la Coca-Cola, podria fer això o l'altre. Que toquis la guitarra, que toquis. La guitarra, sí. M'encanta la guitarra. Veus, ja has rebut. Encantat i gràcies per estar en el Biel. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Xisco. Fins aquí, això i allò, amb el grup Güell, a Canal 4 Televisió. Manu, amb tu.